Dando, collons, tia puta. Un déu. Puta boca, xancla. Ets un cara de xoc. Conquesta. Què? Le fots o no? Tanta pressa. Fa un déu. Quan jo surti com a soldat, te la toco. Què? Quan jo surti com a soldat la toco, es vull al 100%. Ai, no, és el mapa aquell. He millorat, Ah, ja està. Sí. Joder, tio. Què passa? Ni ritme ni hòstia. Toca't algú més, va. A mi sí. Perquè sempre ens rebenten el cul aquí. Jo estic com estava amb els aliados. Que tens tant? Fuck! No puc pujar, Guillem? Estic com... Ja està ple. Merda! Bueno, vaig a darrere. De put. Fill? Home, put. Estic a l'altre equip, jo. A la Bravo. No, ja està, tard. Oh, ja està! Guillem, estem enfilats. Marxa, tio! Estem tots enfilats. Willy, vine! Willy, vine! Esteu enfilats? Sí. No, sí. Què és aquesta llum vermella? On està el Willy? Va, però el tio... Ara vindran castanyes, Ai! Hòstia, Ivan, ja em maten a mi primer, tio. A mi no! Oh, quin lag. Que algú em salvi. Vamos. Joder, estic a sobre del tanque, salveu-me. Jo vaig amb sniper. No, que caic. Willy, salva'm. Mort. He mort. Me cago en dena, tio. He conquerit la... Que vaig primer, xaval. Hola. Joder, just baixo i m'explota, tio. Fa un déu. Home. Hòstia. No sé si m'ho sembla a mi o ara veig millor el joc. Estic a la d'alta. Vinga, delta amb el Willy. Per què? Perquè lidera ell avui, vinga. Ok. Willy, tu lideres, Ets el líder. Vale. Hòstia! Oh, vaya! Estan aquí sobre, xavals! Al loro. Mort. Ara. No parlis pel puto joc. Vale, mort. Willy? Merda. On està Willy? Espera. Espera. Joder, no m'he acostumat al ratoliquet encara. Hola. Esteu vius? No, mort. No. Tens un tanc. Merda! Ara. Jo m'escapo. Ui. Com arribem a Foxtrot? Willy, estic darrere. Uf, a veure. Baixaré la velocitat de la sensibilitat. Vale, en la puerta. No hi ha porta. Oh, Porque qué asco, tío. Estem atrapats. Vale, hem d'anar a aquella casa per l'esquerra. Me cago en Déu, corre, Willy, corre! Uah! Hòstia, està ple! Això no m'agrada perquè és tot un joc de camp. Tires una granada a la cantonada i moren tots. Esperem instruccions. Heu de sobreviure. Si vulgueu, pues sobreviure. Collons, vaya instruccions de merda. Vai, sí, ja veus. Dóna'ns un objectiu a la vida, joder. A Charlie, collons. O sigui, l'objectiu és no morir. Toma, granada. Toma. Amb la granada anem per l'atún.
amb la puta campers de merda. Guillem, si em segueixes sé on està l'sniper. Me cago en l'sniper de Déu. Willy! Willy, em pots salvar? Ojo, que venen, que venen, que venen! Toma, patata al tanc! Però m'ha fet un lag aquí. Us he salvat el I punt. no mor. Hòstia, Déu! Camper aquí, Estàs baixant alguna o què? Welcome back aquí. Madre mía. Si no tienes lugar. Estamos perdiendo el objetivo Bravo. Hòstia, tu! Hòstia, tu! Campers. Passo l'escopeta. Ui, que ens foten Bravo! I Alfa. Ui, no, vaya pallissa! Hola, es foten allà Vinga, al va. pont i passa. A Bravo, nois! Objetivo Bravo. Es foten allà a campejar amb les campejadores i passa. Toma! A 3 n'he pelat. Dado el objetivo Alfa. És impossible, tio, si estan... És que no ho entenc. Tu. Prepara't, Està ple de caranxoes, al tanto, Vinga. Tinc un... Oh, no, tio, tinc un blindat, Lluís. Operació Ballongada, som-hi! Lluís, tinc un cotxe. A on? A la base. Atenció! Atenció! Oh! Vinga, estic a dins, Va. Vinga. Ei, merda, l'hem passat. Joder, no em dóna temps a matar-los, va super ràpid. Clar, tio, és que vaig a Eco Foxtrot. Ah, vale. Hay Me un estoy mareando. centinela cerca de tu posición. Però xaval, tinc un conductor més ben parit. Vinga, el loro, Ves donant voltes, si més no. Només el mereix. Joder, Nelu. No s'ho esperen, No s'ho esperen. Vamos, toma! Tio, me salen moltes de puta, Hi ha un tio, mauta! Madre mía. L'he matat. Para ara, saps? Sí, just ara para. Diu, Vamos! Hemos tomado el objetivo Una Fox. puta èlit, tio. Quan hi ha fantasmes aquí, tu... Has anat a l'era d'Arit. A l'era èlit. Erobert das Ziel dort. Alba Tassila. Oh, sí que passo! No vaig morir, tio. Guillem, que no passen, Queda't callat. Cago en Déu. Que no fotis! Tira enrere! Ui, ha passat mig d'allò, tio, no em fotis. En sèrio, tio? Clar, no passes, tio, que no ho veus. Madre mía, no veu, no. No és aquella màgia. Ens foten Foxtrot? No, el l'havia recuperat. patat. Bé! Centinela cerca El pavo! Aquest ha flipat. Hola! O sigui, el rebento jo i he matat l'altre amb el ganivet. Sí. Vinga, va, joder! Aquí no puc entrar... Allà m'ho intento, però... L'altre, tio? Ah, val. On vols anar, tio? Erobert dieses Ziel. A Eco? Tanto aquí. Estem a Delta, Va de garanxó, tio. Des d'aquí jo miro a Charlie. Vamos por la mitad. Ojo que no ens Quina vinguin per jugada, darrere. tu, anem Però si ho primer. tenen tot menys Foxtrot, tio! Caranxoes, va. Allà, Guillem! Tu pots disparar, Guillem? No, jo no. Jo pito. Bomba! Vinga. Aquest era teu, Willy? Sí, però no el veig, si no el veig no puc disparar. Si algú veu com ho digui.
Collons. Mira, ens han agafat el cotxe, el Juarro. Collons. Aquest era teu, Willy? Sí, però no el veig. Hemos Si no el veig no tomado puc el disparar. Collons. Si algú veu com ho digui. Aquest era teu, Willy? Collons. Anem a capturar Alfa. Alfa vull. Erobert das Ziel! Vull que clar, que... Oh! Vull que clar, que... Oh! Cabron, ha sortit el Estic cotxe. Alfa. Oh, tenim un tren! Cacauet. Cacauet. Ojo, No Willy! moren, no moren, no moren. Eren ja un, tio. I no moren, tio. Però què ens passa, tio? Hòstia puta! No, ja. Buh! Objetivo Fox. Guillem, Jo estic al tren, tio. podeu venir. Estic en un tanc. Claro. Willy, estic al teu costat, per si vols venir amb un tanque potent. Voy. Vinga, Estic a la dreta, ja. vale. Per aquí puc girar o què? Aquí! No veig. No veig res, tio, em sembla. Ui, era ni viu, és el mato. Es veu que no afecta. El què no afecta? Les bales aquestes. Ja, no veig que ningú jo. No puc, no tinc angle. Vinga, tenim delta, anem a per Bravo? Ara veig foc. Das Ziel dort! Vale. Ens estan capturant Bravo. Estem a Bravo. Val, us dono Però suport ara si amb no el mor. tren. Willy, aquí a la dreta, El lanzallamas Ja. Mira'ls. Mort. Estic bombardejant jo, no us assusteu. Ojo per la dreta. Crec que he atropellat algú i no ho he ni vist. Hi ha algú... Hi ha algú, eh? Mira'l! No veig. Aquí a la dreta! Toma, un altre. Ja. Però no tinc angle. Ara! No tinc angle. Dreta. Ara sí. Patrulla eliminada, no. Això és nostre! Patrulla eliminada. Charlie. Eren primers, vamos. Vamos! Hemos tomado el objetivo Bravo. Estem Joder. remuntant la partida, Eh? Estem remuntant. Oh, estem primers, Guillem, els tres! Ja. Però sí que som malos els altres! Ens volen fotre delta, però això no passarà. Aquí! Antitanc! No veig, no se n'està, no veig. Vamos, ve! Reparo. LOL. La lazo nada. Vamos. Cap a Eco. Hemos perdido el Eco, som-hi! Han tret la fúria dels asteriscs. Mare de Déu, remuntada èpica, eh? El que passa que no podem estar tot arreu. Aquí dins! No, estic a la dreta. Merda! Està empanat l'altre. Tens alguna a la dreta, si veus alguna avisa'm, eh? Vale. Estic bombardejant jo allà dins. Uah, què és això? No sé. Hay un kit de centinela cerca de tu posición. Ui, gira, hòstia, ojo per darrere. Ojo per darrere, ojo. Correix aquí, em reparo. Merda! Baixa, Willy, baixa! He mort. He mort. Aneu a Eco. Però bueno, la feina que hem fet, ojo, eh? Joder. Estic recuperant alfa, nois. Jo també. El portes tu? No. Però bueno. Hemos tomado el objetivo Alfa. What the fuck are you Baixo. doing, man? Ens estan fotent alfa, eh? Allà n'he vist un. Mira, granada, fot-li. Au, vinga, som-hi! Estamos La colla pessigolla, hòstia!
Soma! Erobert A das veure, Ziel. cap a Bravo, Willy. Sí, I tio, Guillem? Jo estic a Charlie, defensant, hi ha 2 tancs. I ple de penya. Mort. Va parir, quina emboscada li hem parit, Willy. Hi ha penya. Charlie a penya. Merda! Un flamiguero, tio! 2 menos. Aviat empataran el tren, a mi? Wir müssen dieses Ziel um jeden Preis halten. Jo estic fent feina, Ai, Willy, tira endavant. A sota està ple de penya. A sota. Hemos tomado el Sí, sota el pont. Foxtrot. No vull morir. És penya bona, la de sota. Ho M'he té. escapat. Estic Oh, no! On estàs? Vine, Charlie, al centre i passem per sota. Estic venint. Sé per on emboscar-los, a tots, eh? Oh, merda, s'han atrinxerat al mig. Aquí dalt n'hi ha. Aquí sobre meu n'hi ha. Merda! M'han enganxat. Ojo, que n'hi ha. Joder, aixeca't. Vale. Vinga, cap aquí, vine. Vine, per aquí els enganxem. M'han patat el tren. Ah, joder, ja se'ns han avançat. Pues ara sí que hem perdut tot l'avantatge, tio. Què va, si tenim 4 banderes. Sí, no, però amb el tren... A Delta. Delta. A Delta? Deltoides. He vist. Deltoides. Tinc tos, estic estipat. Ara no. Sí, Delta. Molt cremat. El tanc grano. Hemos perdido el objetivo Delta. No li puc donar des d'aquí, tio. Joder, si n'hi ha. Toma. Bona. Jo li vaig fotent el tanc. Merda, reparen. Li estic fotent jo també. Oh, està matant. Va primer ara, jo, eh? Merda! Estic molt cardat, eh? Que bona! Buah! Amb una escopeta des de 25 Som- He vist, metres. merda, he mort. El pots reviure? Pots reviure? Collons. Els meus no moriran. Estic a un toque! On El estàs? tanc! Oh! He mort. Continuem primer, segon i tercer, eh? Hòstia, sí. m'han tornat a matar, tio, només apareix. Jo... Torno a aparèixer amb vosaltres. Encara hi ha el tanc? Sí. L'he patat. Oh, no, encara no. Merda! Toma, headshot. Ich werfe Granate. Jo estic aquí Toma! I Lluís i no em veuen, tio. Èpic, això està sent èpic, eh? Ojo, estan aquí, tiraran granada! Un disparat. No! He mort. Ha mort el Guillem! Vale. Vale, han tornat a tirar granada, aguanta un moment. Han tirat granada dins. Espera. Hòstia! És que, tio, com s'ajupa amb el control? No! He mort. La que està en plena aquí, no.
Esperem un moment que estiguem tots morts i si hi ha el tanc anem al tanc. Hem remuntat, per això. No crec que guanyem, però bueno. No guanyem, però hem remuntat un huevo. Estic darrere teu, Guillem. Snipers, Fuck, a snipers. l'altra banda, ojo. He mort. Que ja està. Oh. Primer, segon i tercer. Clar que sí. Vamos. Ojo, 24 n'he pelat, tio. 17-10. Treballa en equip, tio. Quan anem en patrulla som imparables. 16.000 punts, nano.